Nosaltres som una organització, microorganització, que vam néixer precisament al 93 localment. Nosaltres representem una organització local feta al sur, creada al sur, desenvolupada al sur, en ideals i en personal i en activitats al sur. A Barcelona donem recolzament, proximitat, apoyo i assessoria tècnica, però ASARA, que vol dir acolliment en marathi, és una ONG totalment local. La meva veu és d'una associació 100%, una ONG 100% índia, i que treballa curiosament a Mumbai, en una àrea que es diu Thane. I Thane, per fer-nos una idea, dintre del Mumbai, mega, 20 milions de persones quasi, és un districte que li diuen que té uns 5 milions de persones vivint. I allà va néixer l'associació i precisament està treballant des de l'any 93 en plan amb un front a primera línia i amb una organització de dimensions reduïdes, però de proximitat a les estacions de ferrocarril d'aquest districte de Thane, precisament amb els Street Children. Els Street Children és el nom dels nens de l'street, perquè aquí parlem un llenguatge molt global, però una de les manifestacions més doloroses d'aquesta globalització, entre cometes, és la misèria i la pobresa infantil als streets, als carrers, o sigui a les ciutats, a les megalòpolis desenvolupades, meravelloses, que tenien que significar un procés de modernització important, han significat un fenomen relativament nou, però bastant desbocat amb els dels aspectes que estem parlant aquí en relació als infants, que són infants del carrer, explotats sexualment, explotats laboralment, etc. De manera que estem en aquest tinglado. La mercantilització de la història, al nord potser s'ha parlat molt de les faveles i s'ha parlat molt, i es parla de la manifestació de la pobresa infantil a l'àmbit rural, però el drama dels nens de la ciutat, afortunadament aquesta pel·lícula jo crec que ha ajudat molt, si més no, a donar una visió que no deixa de ser antagònica o contradictòria entre els grans gratacels de Mumbai i la misèria real absolutament i molt ben treta sota el nostre punt de vista, que es pot llegir entre línies i no tant entre línies al veure aquesta pel·lícula. És la contradicció entre desarrollo, que vivim aquest món, entre subdesarrollo i misèria urbana. No, el micro en tot cas seguir el micro. Estava pensant que jo vaig veure la pel·lícula i vaig quedar impactat perquè és major que era la línia i veient la pel·lícula em dóna la sensació que les proporcions dels problemes són exorbitants, que és quasi impossible resoldre els problemes que plantegen aquests països amb tanta gent. Vosaltres que hi treballeu i per els llocs i els projectes, teniu aquesta mateixa sensació de lluitar contra un mur? No, la sensació no la tenim perquè l'empeny i la il·lusió és molt gran, i a més crec que els resultats són molt grans perquè els últims 15 anys aquestes grans ciutats, jo només desgraciadament puc parlar de Mumbai, però hi ha moltes altres, Delhi mateix és un exemple, hi ha altres moltes de l'Índia, hi ha molts països, però parlant del continent asiàtic i de concret de l'Índia, el treball és ingent, els resultats són també ingents i és molt important veure que les pròpies societats i el teixit social local, no el nord, sinó el sud, ells estan molt involucrats amb la cooperació, amb el treball i amb la lluita per solucionar aquests problemes. El que passa que la magnitud i el desajust i el creixement d'aquests problemes és monumental, i si es viu allà, realment, si no ho vius en continuïtat, que tinguis una experiència de viure-ho i conviure-ho, dona la impressió de ser de ser irreversible i de ser un problema sense fons, que ho és, però també la lluita i els resultats també es posen de manifest.